L'Eduardo, la Montse, la Patricia i el Javi ens acaben d'explicar per què han proposat la lluita contra les malalties minoritàries com causa solidària del Mouta 2014. És evident que la seva realitat podria canviar amb més recursos i amb més investigació, però això no és a les nostres mans. En canvi, el que sí que nosaltres podem fer és ajudar-los a divulgar quina és la seva realitat i ben segur que fent-ho també els ajudem a rebaixar la seva angoixa. Gràcies per la vostra sensibilitat, gràcies anticipadament per la vostra col·laboració. No tinc cap mena de dubte que participareu en les múltiples activitats organitzades per al darrer trimestre d'aquest any, en col·laboració amb FEDER i amb FECAM, enguany en la lluita contra les malalties minoritàries.